volem conèixer la valoració del Consell de les últimes informacions que apunten a que el govern central ha renunciat finalment a reformar el sistema de finançament. Un sistema de finançament que ens castiga i que no ens deixa millorar encara més en educació, la sanitat, la dependència, les polítiques de vivenda, de medi ambient o les polítiques industrials i ocupació. Podríem dir sense enganyar-nos que en aquest tema el govern central no ha tingut mai una posició clara. Ja va començar els primers dies de mandat responent-li al meu company en el Congrés, a Joan Baldoví, que no tenien pensat modificar el sistema de finançament. Després, davant de la indignació que varen mostrar, es va canviar la versió. S'anava a intentar. I ara es torna a canviar de versió i es descarta la reforma del sistema de finançament, segons expliquen, pel calendari electoral que s'acosta. I és una gran decepció, no per a mi, no per a Compromís, sinó per a tots els valencians i valencianes. Perquè la feina tècnica ja està feta, perquè el nostre posicionament és clar, perquè totes les comunitats autònomes ja han manifestat el seu posicionament. L'únic que falta és el que faltava quan manava Rajoy, que el govern central posi damunt de la taula la seva proposta política per a reformar el sistema de finançament caducat. I mentre esperem, si realment creuen que no hi ha temps, el que han de fer és ser valents, ser justos i incorporar als pressupostos generals de l'Estat un mecanisme compensatori temporal. Si som un cas singular, necessitem solucions singulars. Senyor president, en aquestes Corts vàrem aprovar de forma unànim una agenda valenciana molt concreta i molt clara. Volem una reforma immediata del sistema de finançament. Volem que se'ns paguen els més de 20.000 milions d'euros que ens deuen per dèficits acumulats i volem unes inversions dignes superiors al 10,7% del nostre pes poblacional per compensar el dèficit inversor dels últims anys. Aquestes reivindicacions no són per a ser més que ningú. Ja ho hem dit moltes vegades, no volem ser més que ningú, però és que ens hem cansat ja de ser sempre menys que la resta. Aquestes reivindicacions són simplement per a estar en la mitjana. És que no estem demanant més. El primer punt que he dit i que vam acordar sembla que s'ajorna sense data. Del segon punt sembla que no hi ha cap previsió de pagar-nos el deute que mantenen amb els valencians i valencianes, com sí que s'ha pagat amb altres comunitats autònomes. I finalment, el nivell d'inversions, l'últim projecte de pressupostos, tampoc arriba al que hem aprovat en aquestes Corts i al que marca la recent reforma de l'Estatut. És a dir, dels tres punts que plantejaven totes les forces polítiques valencianes com a reivindicacions legítimes i mínimes, cap dels tres es complís. Dos estan descartats per a esta legislatura pel govern central. I a l'altre, ens hem acostat, sí, en els últims pressupostos, més que mai, però continuem sense arribar al que marcàvem en aquestes Corts. I alguns encara s'han sorprès que des de Compromís diguem que no podem estar satisfets amb la gestió del govern central i que aquests pressupostos ens semblen insuficients i, millor dit, millorables, molt millorables. Jo entenc que durant massa anys, en la política valenciana, hem viscut un guió molt marcat i molt predecible. Quan a Madrid manaven uns, els altres critiquen. Quan a Madrid governen els altres, les crítiques també canvien de bàndol. Però nosaltres no volem entrar en aquest joc. Nosaltres estem i estarem sempre en la defensa dels interessos dels valencians. I el que hem de defensar i el que venim a defensar no són ja propostes de Compromís, és que són propostes que hem aprovat per unanimitat en aquestes Corts. Ara sembla que el que toca és que el Partit Popular i Ciudadanos critiquen de manera furibunda aquests pressupostos. Els que van aprovar uns pressupostos que ens deixaven en el 6% d'inversions no tenen cap credibilitat. Ells pegaven la cabota i ja està. Ells ara vénen així i bueno, ja ho hem vist avui, no? El que ha dit la senyora Català i el senyor Ibáñez. Però la resposta no pot ser rebaixar les nostres ambicions. Almenys des de Compromís no renunciem a cap euro del que ens pertoca per justícia. Perquè estem parlant de la qualitat de vida dels valencians i valencianes. Estem parlant de les rodalies, estem parlant de la connexió amb l'Altet, estem parlant també de mesures socials com l'educació o l'IPREM. Si som el 10,7% de la població espanyola, com a mínim volem el 10,7% del pressupost. I ho volem, i ho exigim, mane qui mane a la Moncloa. Senyor president, aquests pressupostos són especialment insuficients per a la província d'Alacant. És com si haguem deixat fora a la meitat dels valencians de les comarques d'Alacant. Les inversions d'Alacant són la meitat del que haurien de ser. S'han deixat fora les inversions equivalents a 1 milió de persones. Això és just tota la població de l'Alacantí, la Vega Baja i la Marina Alta juntes. El govern de Botànic s'ha caracteritzat per ser un govern reivindicatiu davant de Madrid. També s'ha caracteritzat per ser un govern
que vertebra el nostre territori, que vertebra el nostre país. Per això, senyor president, no renunciem a exigir allò que considerem just. I no donem per bons uns pressupostos com estos. Perquè si no són bons per a Alacant i per a les comarques d'Alacant, tampoc són bons per als valencians. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.